Primer, anirem al menú de Firefox i premerem a Opcions. Si ja tens el navegador en català, no caldrà que realitzis aquest procés de canviar l'idioma del Mozilla. Aleshores, cercarem l'apartat dels idiomes. Un cop l'haguem trobat, apretarem el desplegable i seleccionarem Busca més idiomes. Seleccionarem un idioma a afegir i cercarem el català. El seleccionem i premem a Afegir. Un cop fet, revisem que tenim el català com a primer idioma i premem a Acceptar. Aleshores, cal reiniciar el navegador. Un cop tenim el navegador en català, cerquem l'apartat de Llengua i veurem l'opció de Trieu la llengua en què es mostraran preferentment les pàgines. Fem clic al botó i veurem una llista amb els idiomes en ordre de preferència. Hem de deixar el català el primer de tots. Això farà que demanem per defecte el català a totes les pàgines web que visitem. Un cop fet, premem a D'acord i ja hauríem acabat el procés.